a la 44 edició del Sitges Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Les agradeceremos tengan la amabilidad de desconectar sus aparatos de telefonía móvil. Please welcome Gemma Ruiz. Hola, bona tarda. No sé si heu dinat, però si no ho heu fet, sortireu d'aquesta sessió escopetejats i trepitjareu a qui faci falta per aconseguir menjar i sobretot beure. Perquè les dues històries que ara veureu us ensenyaran de què som capaços per assegurar la pròpia i única supervivència. Primer us prepararà per l'experiència Estómago, i després, que és un curtmetratge, i després haureu d'entomar aquest infern a la Terra que és Hell. Ens la presenta el director de la pel·lícula, Tim Fellbaum. For me, it's my first film. I arrived yesterday and I saw all those other films there, and I was like, wow, I'm one of all those directors in those films, and I was like, I'm one of them with my first film, and so I'm very proud to show it here, because also when I saw the other films and the whole ambience of the festival and the people going to the theaters, I thought this is the ideal audience and the ideal festival for this film. I had the feeling that it's like, yeah, that's really good for the film. Hola, bé, no veig res, moltes gràcies, estic començant ja a posar-me nerviós. Aquesta és la meva primera pel·lícula, vaig arribar ahir i clar, i quan he vist totes les pel·lícules que projectaran, tots els directors que hi ha, dic, uau, formar part de tot això, no? Tot l'ambient del festival, dic, estic molt orgullós de participar aquí perquè veig que això és el públic ideal per la pel·lícula aquesta que he fet. Won't be talking any longer because it seems to be complicated. Thank to the festival, to Anke Sala, and for the invitation. And I just want to say one more thing. The title Hell, or as people here say Hell. in German, it has another meaning. So it's not the hell, like the opposite of heaven. It means like what's happening to me right now that I can't, it's really bright. Hell is, it means bright. Moltes gràcies de nou, no vull parlar gaire més perquè això comença a complicar-se una mica. Només voldria agrair la gent del festival i l'Àngel Sala per portar-me aquí. La pel·lícula es diu Hell, o Hell, com diuen aquí. I el que volia dir, que clar, que no és el contrari del cel, com és en anglès, sinó que en alemany també té un altre sentit. En alemany vol dir clar, que serà precisament el que estic sentint quan em ve tot el llum aquest a la cara. So that was it. So I wish you have fun with the movie, and I'll be around, and I'm very excited what you will say to me. So I'll be around after the movie outside, so you can just tell me and what you didn't like, or what you like. Because this is really overwhelming for me, and I just want to make one photo for. Que gran. I no res, i també m'agradaria poder-vos fer una foto. Oh, my mom, so... Que crac. Doncs moltes gràcies i sort, perquè només sobreviuran els millors.